col·lectiu dels Jallofrautes és una gent gran que va sortir a l'inici pràcticament del moviment del 15M, quan van... estava gent gran que sempre pensava on està la joventut, on estan els joves. Quan els joves es van mobilitzar i van prendre les places, nosaltres vam anar amb ells i després vam pensar que estaria bé fer un col·lectiu que fos de gent gran, no? Només, però no gent gran que es dediqués només a les seves qüestions, a les pensions o a les coses així, sinó que agafés una mica tota la problemàtica que hi havia. Perquè la gent gran podem fer coses que la gent jove no, i viceversa, no? És a dir, la gent gran, la gent jove pot fer coses que nosaltres no. Aleshores, en octubre ens van fer un grup i van començar a fer les accions, i a partir d'aquí, una acció cada mes, i van creixent. Quin és l'objectiu de Jallofrautes? Jallofrautes té dos objectius primaris. L'un era fer una mica de presa de consciència, és a dir, donar consciència a la gent de les coses que passen, i sobretot a la gent gran, no? I després també fer una mica de suport als mitjans de comunicació, no? Els mitjans de comunicació, sobretot al principi, tenien el moviment 15M com un moviment de perroflautes, no? És a dir, un moviment que va, es desfaria, això no va en joc, i nosaltres vam pensar que seria bo treballar amb els mitjans de comunicació. I són els dos objectius primaris que tenim. Bé, a la transició, després de la mort de Franco, ni l'esquerra tenia la possibilitat de posar els seus drets, ni tampoc la dreta tenia les possibilitats de fer la seva. Aleshores, es va tenir que arribar a un pacte, i un pacte sempre és un pacte, és a dir, no deixa content ningú. Després d'anys i anys d'aquesta democràcia formal, es van trobar en mitjà de la crisi aquesta, no? Que nosaltres sostenim que no és una crisi, no? Això és una cosa, és una crisi per nosaltres només, és a dir, per la gent gran, per la gent més desprotegida, perquè el senyor Botín no està en crisi i els grans polítics no estan en crisi, els banquers els estan sortint molt bé les coses, ara són també la primera potència immobiliària del país, és a dir, que la crisi és per nosaltres només, no? Aleshores, quan la gent jove va sortir, pensem que era molt important que la política arribés de nou al diàleg entre la gent, no? És a dir, abans d'això només es parlava de diners, només es parlava de l'última casa que t'havies comprat i del Barça, per suposat, no? I ara, places, es parla de política, es parla d'economia, i penso que el gran repte que tenia el 15M, que era fer que la política tornés a la vida pública, està aconseguit, no? No només per nosaltres, també per altres grups, evidentment, com és la plataforma de la hipoteca, o com ho som la gent que treballa en democràcia real ja, és a dir, que hi ha ja una norma nova de fer diàleg polític. El món que està deixant aquest capitalisme és un desastre. Anem cap a la destrucció del planeta, és a dir, anem a un lloc que no volem pensar, no? Normalment, tota generació ha pensat que la següent generació viuria millor. Els nostres avis, nosaltres vivim millor, i aleshores els nostres nets viuran millor. Doncs no és veritat, no és veritat, viuran pitjor, i no només pitjor, sinó que viuran en un món molt sagnant, és a dir, un món molt dur, no solament sobre el treball, sinó també sobre el canvi climàtic, sobre tota una sèrie de qüestions que hi ha que porten el planeta a un lloc on no volem estar. I és per això que lluitem. D'altra vegada sabem que les forces són enormes, no? Les forces que tenim en contra. Però per nosaltres és important la lluita, perquè si tu només et quedes en el que estàs fent diàriament, aleshores no canvia res. I aleshores moure's. És important fer coses i intentar canviar. El món que ve no és un bon món per ningú. Tot el canvi climàtic, repeteixo, és molt important, i això ens porta a aquesta civilització. Ho deia el poeta Joan Brossa, no? La gent no s'adona del poder que té. La gent no s'adona de que en realitat l'Estat són ells.
i que ells són els que paguen els polítics, paguen els financers i mantenen en la seva posició la qüestió. Jo penso que és necessari dos coses, un procés de reflexió i de presa de consciència de la gent i després també un moviment popular de desobeir, desobeir civilment, és a dir, no confonem la llei amb la justícia i ens trobem amb moltes lleis que són injustes. Hi ha que protestar, hi ha que lluitar, hi ha que canviar les coses. I sobretot penso que és molt important canviar les coses a nivell econòmic. És a dir, tenim que anar fins a una civilització més austera. No podem tenir tots quatre cases, vuit cotxes, això és impossible. I per tant, necessitem una nova austeritat dintre d'una situació de comoditat, perquè nosaltres visquem tots en una societat més o menys còmoda. No necessitem, jo no necessito quatre cases, una casa aquí, una altra a Mònaco i una altra no sé on. No? Jo penso que és molt important donar-se compte de que la riquesa no és eterna ni és infinita. Els béns que hi ha al planeta Terra són limitats i amb això tenim que comptar. És molt important que la gent es doni compte de que el consumisme, de que tota aquesta història de comprar i comprar i comprar, arriba un moment en el qual et fa un ciutadà que no tens futur. I no tens futur perquè mai podràs assolir les teves necessitats, que no siguin les necessitats pròpies, aigua, vivenda, transport, educació, sanitat. Tot el resta és superflu. ¡Huele! La base del poder són la ignorància i la por. És a dir, són les dues columnes on sustentes tot el poder. Si tu no saps res i ets tonto i ets ignorant, o com deia Marx, estàs alienat, doncs no tens capacitat de comprendre la realitat i per tant no és la lògica ni la raó la que et comporta la teva posició, sinó que és només el sentimentalisme o les teves qüestions immediates. No? Aleshores, la crisi ha sortit de que el capitalisme ha passat d'un capitalisme industrial a un capitalisme especulatiu. I amb aquesta especulació, ells, que han fet l'especulació amb els bonos basura, amb les subprimes i amb tot això, ho han traslladat a la gent. Ho han traslladat una deuda privada, que era dels bancs, a la deuda pública que tenim tots. El cas de Bankia és claríssim. Tenia un buit de 5.000 milions de gent que tenia les seves estalvis i les seves accions, petites accions, al banc, i d'això hem passat a 25.000 milions. Perquè no només, no s'ha nacionalitzat la Bankia. El que s'ha fet és posar diners per fer de nou un banc on els accionistes tenen de nou el control. És a dir, nosaltres amb diners públics hem fet això i amb diners públics aquesta gent es beneficia. Aleshores, la crisi ha passat de la deuda pública, perdó, privada, a la deuda pública, això per un costat. Després ens han donat la idea de que, a més, nosaltres tenim la culpa d'això. És a dir, hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. I jo li diria a la gent que mirés una mica la seva posició i si realment han viscut per sobre de les seves possibilitats. Perquè jo no, repeteixo, jo no tinc una casa a cada lloc, ni vull anar en un jet privat, ni tot això. Però els executius de la Gran Banca sí, i els del Fons Monetari Internacional també, i els del Banc Mundial també, i aquesta gent sí que viu per sobre de les seves possibilitats. Un tio com el Botín, que té 400.000 milions, aquest sí que viu, no?, per sobre de les seves possibilitats. O quan el president, el vicepresident de BBVA se jubila, el donen 92 milions d'euros de pensió. Això és viure per sobre de les seves possibilitats. Però la idea bàsica del poder és que la culpa és teva, no seva. I aleshores, amb aquest problema de culpabilitat pròpia, dius, bueno, pues, les retallades seran necessàries. I les retallades no són necessàries. Hi ha molts llocs on retallar i, sobretot, hi ha moltes maneres de fer les coses. Si nacionalitzes Bankia, poses 5.000 milions, no són 25.000 milions, però nacionalitzes. No els tornes de nou, aquesta gent especulativa. I el que han fet en Islàndia, han nacionalitzat la banca, s'han deixat de xorrades. Aleshores, es pot fer, això es pot fer, no és simplement socialisme o jo què sé, no? Comunisme, no? Que diria, no, la nacionalització, bueno, la nacionalització es fa sense que tu puguis necessàriament ser un partit socialista o comunista. És necessari i punt.
Bé, en Franco les coses estaven molt clares, no? És a dir, teníem una dictadura i era així, no? Franco va marxar un mes abans de morir, va signar 5 penes de mort. Recordem on estaven, no? Aquesta és una dicta blanda, una democràcia solapada, no? És a dir, és una democràcia amb trampes per tot arreu. I és molt difícil treure clar de tot això. Per exemple, nosaltres tenim un partit, el PP, que té majoria absoluta amb un 34% dels vots. És a dir, un 66% no l'ha votat, però té majoria absoluta. Per què? Perquè hi ha una llei electoral que és injusta. Hi ha una llei electoral que és mentida. I aleshores, amb aquesta llei electoral que ens fa la guitza, nosaltres no podem fer res, excepte canviar la llei electoral. Per canviar la llei electoral necessites poder. Com agafes el poder? Com agafes el poder de fer això? La desobediència civil, en un moment, és una forma d'adquisició de poder. No acceptem lleis injustes i aleshores ens trobem com que, el sistema no té una altra qüestió que portar-nos les forces de seguretat. Abans eren de seguretat, avui són de repressió. És a dir, les policies actualment tornen una mica enrere i tornen a ser forces de repressió de la voluntat popular. Quan els miners van sortir al carrer en Astúries fa poc, ningú va parlar amb ells. No en van enviar ningú a dialogar amb ells, a dir-los bé, haurem de fer una reconversió industrial, potser salvarem postos de treball. No, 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 no. Van enviar les forces de repressió. I això és el que es troba qualsevol que vulgui fer una mica de desobediència. La nova llei que estan posant la gent aquesta del PP supondrà que si nosaltres fem una acció com la que vam fer, pues, ocupar la borsa o així, sigui terrorisme. I això és simplement càrcel. I per tant, ja sabem on estem. Estem davant d'una democràcia que és mentida. Que és mentida en totes les seves lleis. La primera, pensar que el Partit Socialista era d'esquerra. Els errors que van cometre nosaltres podrien ser la primera de totes, creure la democràcia. Nosaltres lluitàvem per la democràcia i quan va arribar la suposada democràcia van dir, oh, ja està aquí la democràcia, ja està tot fet. No? I aleshores molta gent va anar a la seva casa i va deixar la qüestió. No? Després van tindre 13 anys de govern socialista. I aquest govern socialista, en comptes de fer partit per la gent d'esquerra, com se suposava que era, va prendre costat amb la dreta. És a dir, si a la OTAN van desmantellar tot el teixit industrial del país, tot allò amb unes promeses de que el mercat comú seria millor i l'Europa unida i bla, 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 bla. I després van caure en el parany de la qüestió europea. Jo penso que l'euro ha fet moltíssim dany a la gent. És a dir, des de l'entrada de l'euro a Espanya fins a aquest moment, els preus han pujat un 114% i els salaris un 11%. I això té que veure amb una política monetària que nosaltres ja no controlem. Quan tu abandones la teva moneda, no tens capacitat de treballar monetàriament. I aleshores és molt important el fer això. L'altre dia parlava amb un periodista de Reuters i em deia, no, però això de sortir de l'euro, i deia, mira, just vosaltres no podíeu dir això perquè vosaltres no esteu a l'euro. Vosaltres en Anglaterra encara teniu control sobre la lliura esterlina i per tant vosaltres teniu control sobre el propi flux monetari. Què vam fer nosaltres malament? Pensar que tot estava fet. Pensar que tot estava fet i caure molta gent, en el parany d'enriquir-s'hi també. Perquè, bueno, és normal que la gent vulgui viure millor. Però el que va dir el ministre Corcuera, del Felipe González, de «es el mejor momento para enriquecerse en España», con un partido socialista, dices, caramba, no sé jo si això és molta veritat o no, no. Per tant, van caure en aquest parany i molta gent va deixar la lluita, senzillament. Van pensar que ja estava tot fet i que, bueno, pues ja tenien una democràcia, ni que sigui formal, i, bueno, pues, tiren endavant. No? I això va desmobilitzar molta gent. Sí, el col·lectiu de Yayoflautas va començar amb un grup molt conscienciat políticament, és a dir, gent que veníem de la lluita antifranquista. Però, segons van anar a créixer, resulta que no. És a dir, hi ha molta gent ja al moviment que han pres consciència ara.
i han vingut gent de... Nosaltres vam fer suport, per exemple, a la plataforma antihipoteca, i aquí van venir gent que simplement és que perdien la seva casa i van donar-se compte de la gent que et feia suport. I aleshores diuen, bueno, pues jo també vull fer lloguer flauta. O gent, per exemple, de les preferents. No? Les preferents també van fer treball i va arribar gent que no estava polititzada abans. És a dir, que en aquest moment nosaltres tenim gent de tota mena, gent que sí, que s'havia mogut abans, i amb Franco i posteriorment, i gent que comença a moure's ara. És a dir, i gent que t'emporta una altra. Mira, aquí la meva cunyada, que mai ha tingut rotllos, però que ja li ha passat no sé què, que té el seu fill, que l'han posat al carrer, i ha pres consciència, i aleshores ve amb nosaltres. No? És a dir, que en aquest moment, clar, és molt difícil també de dir-ho, perquè nosaltres no fem un treball de dir-li a la gent d'on vens tu, quines són les teves idees polítiques, no ens interessa això, és a dir, tu pots ser d'haver votat fins abans d'ahir a Convergència i Unió i donar-te compte de que t'estan venent la moto, no? I aleshores vens amb nosaltres, però jo no et demano d'on vens ni com penses. És per això, per exemple, amb la qüestió de la independència, nosaltres no fem una intervenció. Per què? Perquè dintre de Yayo Flautas hi ha gent que és independentista, gent que no, gent que és federalista, confederalista i possiblement apolítics. És a dir, que la gent treballa aquí per una qüestió de com es fa la teva vida dia a dia. Què te passa amb la seva sanitat, amb la teva educació, amb la de tus fills, els teus nets. I per tant, no és necessari un treball políticament ideològic, diguem, no? I nosaltres no ho fem, no ho fem ni tan sols un diàleg d'aquell de parlar d'això, no? Perquè no té sentit. Això va ser una butada. Nosaltres sempre fem, com que diuen a les nostres seccions, travessures. Bueno, la República del 99% significa que si s'arribés la independència, dona igual si no dona la independència, és a dir, nosaltres pressuponem això també cap a la qüestió de l'estat espanyol, no? És a dir, un dels problemes bàsics del nostre sistema és la monarquia, no? La monarquia, nosaltres, el país en Espanya, ja s'ha fet dos vegades que amb unes eleccions democràtiques i d'una manera pacífica s'ha tret la monarquia i amb dos cops d'estat ens han tornat a col·locar la monarquia, no? I és un dels problemes bàsics del nostre país, no? Amb una república del 99%, què significa? Significa que qui té el poder en aquest moment és un 1% de la població, que són els polítics i els banquers i els financers, que són els que fan tot el que volen, no? I a nosaltres el que diem és una república, si ens permet la barbaritat, una república popular, és a dir, democràcia popular o poder popular enfront de la república dels polítics o de les banquers. Sí, nosaltres, la nostra organització és la següent. Nosaltres tenim una assemblea. En aquesta assemblea nosaltres fem tota una presa de decisions. És a dir, la gent diu, està bé fet el treball, perquè se fa sempre què hem fet, està bé o no està bé fet, i després, què farem? Què farem significa que la gent diu, pues ara tenim el copago, el farmacèutic o la qüestió del euro per recepta, no? I volem que hauríem de fer alguna cosa, no? Bé, les altres, al principi de tot, van fer les nostres primeres accions, les van fer obertes i vam dir, bueno, pues farem una tal, prendrem un banc i farem alguna qüestió d'aquestes. Quan van arribar, ens estaven esperant. Aleshores van decidir, com que eren un grup encara petit, 14, 15, van decidir tornar una mica a la clandestinitat. I nosaltres treballem ara amb una petita coordinadora, que és un coordinador general de com funciona la qüestió, premsa, comunicació interna i externa, una persona per les finances, que són molt minces, perquè finances no tenim, nosaltres no estem legalitzats, ni tan sols tenim un president ni res d'això, i nosaltres estem nomenats per l'Assemblea. L'Assemblea, ara que tindrem l'Assemblea pròximament, després del primer any, pues tindrem que posar tots els càrrecs sobre càrrecs. Sobre la mesa, els càrrecs normalment estan pagats i jo no tinc ni un duro per ser el responsable de premsa dels Yayo Flautas. Vull dir que no és ni per poder ni per economia que ho faig, no? Aleshores, amb aquesta petita coordinadora treballem i diem, bé, pues farem una qüestió a tal lloc. I aleshores convoquem els Yayo Flautas i a la premsa, a un parell de quadres, de d'on
fem l'acció i d'allí portem a la gent. És a dir, la gent no sap en un principi on va, excepte aquest grup petit. Això podria semblar una mica leninista en un moment, però no ho és. És a dir, és necessari davant de la situació en què ens trobem. Ens trobem en una situació en la qual la policia escolta els telèfons, té molt controlat, i aleshores era important perquè els grups i les accions sortissin que hi hagués una mica de clandestinitat, i aleshores nosaltres tornem a una mica de clandestinitat. Però repeteixo que aquesta coordinadora no hi és, no és ni tan sols una coordinadora que sigui tancada, perquè van començar 5 i en aquest moment la coordinadora són 12, 13. Per què? Perquè cadascú de nosaltres, jo que tinc premsa, pues tinc que demanar ajuda a companys perquè facin també qüestions de premsa. No és bo que siguin només 4 o 5 els que surtin d'una la cara, no? La cara, al final la gent et diu, i tu, aleshores tu ets el líder, no, mira, no. No som el líder de ningú. Podria parlar com jo parlo, podria parlar qualsevol. ¡Vale! L'assemblea funciona normalment bé quan és petita. Vull dir, si nosaltres fóssim 10.000 a Barcelona i fessin una assemblea i tothom volgués parlar, doncs es tirarien un mes d'assemblea, no? És a dir, que l'assemblea està molt bé a nivell local, a nivell petit, perquè seria de traslladar les decisions de les assemblees cap a un lloc superior, no? I quan dic superior no dic que tingui més poder, sinó que seria una coordinadora d'assemblees, per exemple, no? Nosaltres pensem que el poder popular s'assenta a l'assemblea. L'assemblea decideix. És a dir, és el col·lectiu de persones la que decideix. I després tu pots delegar en un moment determinat determinades coses perquè es portin més enllà. Però clar, l'assemblea és fonamental en el poder popular. Fonamental. La lluita. Les noves tecnologies són fonamentals. I són fonamentals per nosaltres també. No només per comunicació, sinó perquè arribes a llocs on no pensaves que arribaries. És a dir, si jo faig una entrevista per al País, sé que arribarà només als lectors del País. Però si jo col·loco una cosa a YouTube, no sé on arribarà. Llanço una pedra i allà que va, no? Nosaltres al principi vam tindre problemes amb gent gran que no tenia coneixement de les TICs, no? De totes aquestes tècniques. Què van fer? Van demanar a una gent jove que es donés uns tallers. I aleshores van fer dos tallers molt interessants, per primer perquè hi havia molta gent, i després perquè aquesta gent que es mou té moltes ganes d'aprendre. I sorprenentment ens hem trobat com que gent que abans no feia pràcticament res i no sabia com anava un email, ara van, i qual és el hashtag? I venga, tuitear, no? I tal. I dius, sí que han canviat les coses. És a dir, hem fet una primera que era l'email, després hi ha la qüestió del Facebook, una pàgina web, i en aquest moment estem amb el Twitter, no? I també ara donarem un tercer taller sobre les qüestions de dret, és a dir, quins problemes tens quan col·loques coses a la red, o quins problemes, fonamentalment de dret, el dret. Però sí que la gent ho ha agafat molt bé, perquè, a veure, la gent gran normalment té dos problemes greus. Un, és molt solitària. Estan arraconades. Tu ja no serveixes per res. Fora. Vete al casal d'avis, jugar a la petanca i a l'inserso com molt, no? I aleshores, aquesta divisió que fa la societat aquesta entre joves, nens, adults, iaios, el iaio ja no serveix per res, no? I aleshores es troba arraconat, ja no serveix, ja no treballa i sense valor. No té. Allò flautes dona aquesta possibilitat de que tu estàs viu, encara. La gent ara mor, què, als 80 anys, 78, 80 anys. Tu et fan una jubilació als 60 anys, és que et queden 20 anys de la teva vida. I tu no estàs mort fins que et moris. I aleshores és molt important donar-se compte de que en gran part, i és molt sorprenent, la gent que està a Allò flautes estan més joves que abans. Es senten més joves. Per què? Perquè arriben a les posicions de treballar amb això, no? Amb les TICs, de treballar amb una finestra nova, una finestra nova que té cap a la vida i altra gent, no? I aleshores és molt important per a aquesta gent trobar-se que ja no estan sols, que són útils, que són molt útils a la societat. Tenen experiència, tenen coneixement, i això no es valora.
I aleshores, de sobte, veuen la valoració. I quan gent jove et ve i et diu, jo vull ser iaioflauta, quan sigui gran, dius, està ben fet el treball, no? Perquè ho has fet bé. I és clar que la gent gran té que lluitar amb aquestes qüestions. A part, per suposat, de la salut, que és el problema bàsic. Clar. La majoria de la gent gran pues, té problemes de salut o coses així, no? Però l'important és que la gent es sent útil i que ja no està sola, que no està raconada en un costat, sinó que ja té una capacitat de fer coses. ¡Huele! Jo recordo fa uns anys un treballador de la SEAT que em va dir, mira, la meva vida és així. I va sortir un metro d'aquests extensibles i va dir, mira, 14 centímetres. Jo vaig començar a treballar als 14 anys. Als 65 em donen la jubilació. Entremig m'han explotat. Entremig dels 14 i dels 65, 51 anys de la meva vida no són meus. Se los he donat a la indústria, se los he donat al patró, se los he donat a l'empresa, se los he donat al treball. I aleshores, és per això que molta gent gran, quan es jubila, comença a fer coses que no havia fet, com era pintar, com era escriure, com era fer aspectes creatius que no només ells poden fer. És a dir, si jo estic en una cadena de muntatge, jo puc ser substituït per qualsevol. O si jo sóc sociòleg, doncs un altre sociòleg pot fer el meu treball. Però la meva pintura només la puc fer jo. Només. Serà bona o pitjor, però només jo. Aleshores, això de la creació, la gent ho recomença a tindre quan es jubila. Aquest és un sistema molt bèstia. És un sistema de treure profit a la gent, d'explotar la gent. No arribo a l'extrem de dir que som tots esclaus, però sí que d'alguna manera estàs sotmès a una dictadura econòmica que et fa treure el profit del teu treball des que ets jove fins que ja no pots més, i quan ja no pots més, aleshores, fora. I fora significa que ja no es valora qui ets tu. La gent gran en el nostre temps ha perdut la capacitat de l'experiència, ha perdut la capacitat de donar consells, ha perdut la capacitat de ser una gent que donava pautes de comportament. I la gent jove ho ha perdut també, la referència amb la gent gran. Només amb sistemes més antics, com podria ser, per exemple, els gitanos, o com podria ser pues, els indis, o coses així, la gent gran té una importància. Potser també els canacs, no? Vull dir. Però nosaltres l'experiència que tenim a la primer món i a la civilització occidental és que el vell no serveix per res. I aleshores, fora. ¡Huele! El primer que tenim que fer per tot això és prendre consciència. Prendre consciència de que s'exploten, i no només s'exploten, ens enganyen també, no? Ens diuen coses que no són veritat. Per exemple, oh, la vivenda mai baixarà de preu. Això és mentida. I qualsevol que hagi viatjat a Alemanya o a Anglaterra o a França ho sap. Una vivenda usada no val més que una vivenda nova. Ens han enganyat. Què podem fer? Prendre consciència. I després de prendre consciència, la unió. La unió. És a dir, normalment et diuen, bueno, jo què puc fer, no? Què puc fer jo sol a la meva casa, o tu sol a la teva casa, res. Però parla amb la gent i et trobaràs com que el teu problema no és sol teu, sinó que el millor és també de l'altre i de l'altre i de l'altre i de l'altre. I quan arribes a la conclusió de que el meu problema també és el teu problema i el de l'altre, aleshores pots arribar a un moment de dir, potser podríem fer alguna qüestió junts. I ara que el capitalisme treu aquesta paraula tan guapa, no? que se les esplena la boca, no? La sinergia, no? Bé, la sinergia és veritat també en la unió contra el sistema. És a dir, jo sol no puc fer res, amb dos puc fer més, 14 podem fer més encara, i 500 podem fer moltes coses. No parlo de lo que poden fer 2 milions, 3 milions de persones. No? És a dir, lo important és que la gent pensi una mica més allà del seu melic, no? I digui, mira, no sols passa a mi, també a la meva escala passa al de baix i al de dalt, i tal, i tal, i tal. I aleshores potser que podríem fer alguna cosa. És a dir, la unió de la gent. Abans jo citava a Joan Brossa, la unió fa que la gent prengui consciència del poder que té, perquè aleshores sí que tens poder. Jo sols no podria haver pres la borsa, però amb 150 iaios més, doncs sí, podem. Una de les frases que fem és,
sí que es pot, no? Sí que es pot. Hi ha coses que et semblaven impossibles i que comences a prendre consciència que sí. Per exemple, ara la plataforma per la hipoteca ha treballat en contra dels desnonaments. Bé, finalment això arriba als grans partits i ja es comença, jutges, a dir no farem desnonaments, comença a pensar-se, canviarem la llei, bancs que tenen que entrar a dialogar i a canviar la seva història, és a dir, que sí que es podia fer, sí que es podien fer coses. El que passa és que la gent té la sensació aquesta d'impotència que transmet el propi sistema, el sistema transmet un sistema d'impotència. Aleshores, no són impotents, som gent que tenim poder i no ens donem compte. I quan tu fas coses, jo em recordo perfectament quan Holanda i Anglaterra van començar a llançar els residus nuclears a la fossa atlàntica. No es podia fer res. Sí, perquè Greenpeace va agafar les Zodiacs, es va posar sota els barcos, van prendre això en càmeres, ho van passar per tots els mitjans de comunicació del món i es va prohibir. És a dir, que sí que es podia fer. I ho van fer un grup petit de gent. I per tant, és important transmetre aquesta sensació d'eufòria que et dona quan veus que un petit grup, un grup més gran, pot fer coses que tu sols no podies. Això és molt important. És com la cordada de l'Himalaya. Tu sol no pots, però necessites una cordada i amb els teus companys arribes. Clar, és com l'equip de futbol. El Messi sol, jugant al futbol contra 11, no guanyaria. Té un equip. I això és molt important. I la gent que comprèn això a l'esport o que comprèn això a l'empresa no comprèn això al terreny de la política. Nosaltres en la qüestió de la desobediència civil ja tenim experiències pròpies aquí. Aquí es va fer la plataforma de l'aigua fa uns anys aquí a Catalunya, quan van pujar desaforadament els nivells de diners per pagar per a l'aigua, i es va fer un procés de desobediència civil, la gent va col·locar els diners en una compte en comptes de donar-se-la a l'empresa que era la que donava l'aigua, i et van dir, o vosaltres baixeu les tarifes i canvieu tot el sistema tarifari o no pagarem. No és que no vulguem pagar, perquè el diner anava a un compte. I no només anava a un compte, sinó que va generar interessos. És a dir, que durant un temps van... I què passa? Al final l'empresa va dir d'acord, i van canviar la llei per fer una llei que era de uns quants litres, fins a 50, em penso que és, amb molt pocs diners, i després començaven a pujar. Mentre que al contrari, abans era el contrari. Tu començaves a pagar del primer metro d'aigua i donava igual que tu fos d'una dutxa només al dia o que tu fossis el propietari d'una paperera, que necessita moltíssima aigua, no? I pagaven menys els de la paperera per l'aigua que la gent que es dutxava, no? Aleshores, això es va canviar. És a dir, la desobediència civil té que veure amb la no identificar llei amb justícia. Santo Tomàs de Aquino, en una de les seves proposicions, diu que el bon cristià no té per què acceptar lleis injustes, i això els va portar al martiri durant els romanos moltíssima gent. És a dir, els processos de desobediència civil no són d'ara, venen de molt lluny. Espartaco no acceptava una llei amb esclaus. Bé, va morir, però va morir lliure. Bé, això està bé. Després hi ha el sistema en el qual la desobediència civil té que veure amb propostes. És a dir, nosaltres no és que ens neguem a determinades qüestions, és que proposem a més unes altres coses i volem discutir això. La desobediència té que veure sempre no en la rabieta del nen que no quiero, no. Nosaltres fem una desobediència en la que proposem situacions, i així com intentes parar un desnonament, tu dones la possibilitat de per què no parlem amb el banc, per què no fem una qüestió de lloguers que no siguin caros, etcètera, etcètera. És a dir, que nosaltres donem sempre oportunitats de discutir i de dialogar. La desobediència té que veure amb no vull, però sí vull. És a dir, estic dintre de la societat, no és una desobediència de que jo em separo, sinó que és una desobediència de vull estar i tu no m'escoltes. Bueno, el que està assegut al seu sofà molt còmode, jo poc tinc a dir-li. Hi ha una paràbola molt, molt maca de Bertolt Brecht, que es diu la paràbola del Buda de la casa en llames. Ho diré en castellà perquè no em recordo en català com es diu. I
Buda va paseando por un pueblo y de pronto ve una casa que está ardiendo. Entonces se acerca con los discípulos. Que está ardiendo la casa. Entonces se asoman a la ventana y le dicen, ya, pero han llegado ya las ambulancias. Ya tienen pensado el sitio donde nos van a poner a dormir. ¿Han traído ustedes ya mantas? ¿Vendrán los bomberos? Y dice Buda, mira, yo aquel que no le arden los pies para querer cambiar de sitio no tengo nada que decirle. Se da media vuelta y se va. Es decir, nosotros queremos crear conciencia, pero la conciencia solo la creas en aquella gente que de verdad están sufriendo las cuestiones. Entonces, aquel que está sentado en su sofá y que le van muy bien las cosas, yo tengo poco que decirle. Al señor Botín yo no tengo más que decirle que nos está robando. Pero por lo demás no tengo mucho que decirle. Y él vive muy cómodo, seguro. Pero yo creo que la gente tiene que darse cuenta de eso. Y después, también darse cuenta de dos cuestiones. Una, tú eres un individuo, sí. Pero tú vives en una sociedad. Y si yo quiero sentarme en este jardín y estar a gusto, yo no puedo agarrar y destruir el jardín todas las noches que llego. No puedo destrozarlo porque estoy destrozando algo que tú también pagas. Por lo tanto, darte cuenta de que tú no terminas de ser persona hasta que estás en sociedad. Y cuando estás en sociedad es cuando te das cuenta del montón de cosas que tienes en común con el resto. Al final de todo esto, lo que hay es algo que se ha perdido, que es la empatía. Es decir, el hecho de que yo vea sufrir a alguien y lo sienta como propio. Que sienta como propio que se nos mueren 40 millones de niños de hambre en el planeta y no haga nada, de nada. Finalmente, el proceso de perder la empatía convierte a los seres humanos en seres desesperados, en seres que van a la suya simplemente. Y cuando van a la suya, normalmente terminan siendo pasados por el rodillo. Es decir, yo sigo diciendo que la ética, la moral y un proceso de empatía por las demás personas de nuestro alrededor es fundamental para poder ser ser humano, sencillamente ser humano. Si yo no siento lo que te pasa a ti como algo medianamente propio, yo estoy cortando una parte de mi sensibilidad personal y me convierto en un ser duro, cínico y que no llego a tener una vida humana de verdad. El ser humano es algo más que lo que produce y algo más que lo que consume. Es una serie de valores. Y estos valores son los que están en solfa. Y estos valores quizá son los que tenemos que defender. Hello?